El Molí de la Lluna, un dels edificis històrics més representatius del municipi, es troba en obres de reforma urgent de la seva coberta. Es tracta d'una acció destinada a frenar la deterioració més immediata de l'edifici. Aquestes reformes formen part d'una segona fase d'obres que ja van començar en la passada legislatura, on es van invertir un total de 50.000 euros. Les obres actuals tenen un cost de 20.000 euros i es preveu per a més endavant una altra nova fase d'obres amb les quals es completa la rehabilitació total del sostre. Molt important definir què volem fer en aquest edifici i després cridar a altres administracions per a que ens ajuden a rehabilitar-lo definitivament, perquè jo crec que l'Eliana no té molts edificis històrics i els pocs que té tenim l'obligació de preservar-los. Aquesta és la nostra història i la nostra història tenim l'obligació de ficar-la en valor. Per tant, des de l'Ajuntament intentarem, en la mesura de les nostres possibilitats, seguir ficant diners, però serà necessari, repeteix, cridar a altres administracions, definir clarament quin és el projecte, què és el que volem fer així al Molí de la Lluna i tirar endavant. La restauració i conservació completa del Molí de la Lluna d'una banda passaria per rehabilitar la part del molí i la seva maquinària com a conjunt històric. D'altra banda, es tractaria de restaurar l'edifici sencer en funció de la seva activitat. Per tal de desenvolupar un projecte d'aquestes característiques, caldrà definir en primer lloc quina destinació cultural se li vol donar a aquest edifici històric situat al barranc de Mandor.